Moltes gràcies, Sergi. A mi el que tocava fer la part aquesta d'obra, que explicar des d'un àmbit més teòric, més de sobiranies, més de... que no arriba tant a la gent. Espero que siguem capaços de transmetre-ho de manera que sigui entenedor. Jo crec que tots aquests processos que ha explicat el Sergi perfectament cal situar-nos, no?, dins d'un sistema que és el sistema capitalista. No? El sistema capitalista el que fa és que l'energia deixi de ser un dret o un servei que garantit pel conjunt que ha de tenir el conjunt de la ciutadania i és una mercaderia. Això el que fa és limitar l'accés a aquesta energia a una part molt important de la població. Tots sabem, no?, o coneixem casos de pobresa energètica, però també es pot donar en casos com que en un poble no arriba electricitat perquè per la companyia no hi ha rendible, o trams de carretera on no hi ha gasolineres perquè no és rendible. No? Llavors, hem de tenir clar que aquest accés a l'energia depèn molt de si unes empreses privades, no?, que com deia el Sergi són grans multinacionals, poden obtenir un benefici a partir d'aquesta comercialització d'energia. Per tant, aquesta estructura que també parlava el Sergi, no?, de centres productors i centres consumidors, el que s'està afavorint és això, que només grans companyies energètiques o grans corporacions puguin entrar en aquest mercat d'energia. És a dir, construir grans centrals nuclears, construir grans centrals tèrmiques, construir grans parcs eòlics o centrals eòliques, tot aquest model de grans centrals el que fa és que tu necessites un volum d'inversió molt important per poder construir. Per tant, això difícilment podrà assumir una petita cooperativa i el que es fa sovint fomentats per l'administració, que és qui regula on es poden posar aquestes centrals, tant eòliques com nuclears, com tèrmics, com qualsevol tipus, el que es fa, doncs, per tant, és limitar aquest accés o aquesta capacitat de participació en aquests processos només a grans companyies. Per tant, bueno, llavors, això també, com comentava el Sergi, té un element molt important, no?, que és el tema dels combustibles fòssils. Els combustibles fòssils, per la seva dificultat o per la ubicació dels seus jaciments, per la dificultat d'extracció i transformació en energia útil i per la dificultat dels processos, afavoreix molt bé aquesta estructura que comentàvem capitalista, no?, d'un centre productor o un centre d'extracció on es produeixen l'energia i després es transporta cap als centres consumidors. Per tant, es facilita, no?, la ubicació privada d'aquests processos abans d'aquestes. Per contra, tenim que les energies renovables, contràriament, no?, permeten aquest model distribuït del que parlava el concepte, no? És a dir, es troben per tot el planeta, són gairebé il·limitades i el seu aprofitament és bastant més senzill. És a dir, la biomassa la tenim al costat de casa i ràpidament tenim una escalfor a partir d'ella. Una placa solar no és cara, per tant, qualsevol persona es pot posar una placa solar a la seva teulada i els temes de molins, doncs, potser és una mica més costós, però també seria una cosa molt més fàcil que no pas tots els processos de transformació que suposen l'energia nuclear o l'energia o l'esòlic, no? Per tant, amb aquests processos, no?, molt més propers que permeten les energies renovables, el que facilita és la participació de les comunitats en aquests processos energètics. No? El fet de facilitar aquest apropament de les comunitats en aquests processos el que permet és escollir les fonts més idònies a escala local, no?, per poder obtenir aquests aprofitaments, prendre consciència de quins impactes tenen aquests processos d'aprofitament i, per tant, que sigui més fàcil revertir aquestes no, aquests efectes que es puguin donar. Per tant, veiem que a partir d'un procés com els que estem comentant, aquests processos acaben responent, no, a les necessitats d'aquestes comunitats i permeten substituir fonts contaminants per altres de netes i renovables. En aquest sentit, però, una mica fent un paral·lelisme amb el que deia el Roc abans, no, és a dir, no només pel fet de ser renovables, no, com deia, però no només pel fet de ser ecològic ja és transformador, no? És a dir, tenim aquí, no?, aquí les terres
també va tenir casos molt clars, no, de que pel fet d'introduir molins eòlics no tenim, no hem aconseguit processos de sobirania energètica o processos que han aconseguit canviar aquest model desigual que parlava el Sergi. Per tant, és necessari, no, parlar de recuperar la sobirania energètica. Una sobirania energètica que la xarxa per la sobirania energètica defineix com el dret dels individus, les comunitats i els pobles per decidir sobre la generació, distribució i ús d'energia de manera que aquestes decisions s'ajustin a les circumstàncies ecològiques, socials, econòmiques i culturals d'aquestes comunitats i pobles. Per tant, ve de dir una mica el que estàvem dient i en el fons no deixa de ser una mica tornar a la matriu de transformació aquesta que planteja el col·lectiu Taifa, no? El seminari d'economia crítica Taifa, on hem de plantejar, no, quina és la propietat d'aquestes instal·lacions, quin és l'enfocament de la producció, quina és la distribució i quins són els processos que porten associats aquests processos. Per tant, no, és a dir, per no repetir-me, el que jo havia pensat és començar una mica amb una part més pràctica i anar a veure si realment processos dels que ha plantejat el Sergi podem veure aquesta propietat col·lectiva, és a dir, que totes les persones a qui afectin les decisions d'aquestes instal·lacions participin del control i de la gestió d'aquests processos, si la producció està enfocada a respondre unes necessitats i uns objectius comunitaris o bé respon a les necessitats de rendibilització d'unes inversions d'unes empreses privades, si la distribució es garanteix, si a través de la distribució es garanteix un accés al conjunt de la població i de manera universal, o bé és una distribució que es fa a partir del preu, no? I això que dèiem, no? I acaba sent una mercaderia limitant aquest accés a l'energia, i si els processos que van associats són processos on no hi ha aquestes estructures jeràrquiques ni relacions de poder, sinó que es fan de manera en processos horitzontals. Per tant, si també m'ajudes, tornem a les presentacions que havíem comentat. Començava per la llacuna, no? És a dir, a mi, quan m'ho mirava, veig que la propietat, no? Entenc que és una propietat municipal, per tant, podríem dir que la propietat sí que és col·lectiva. El tema de la producció, entenc que és una producció que respon a unes necessitats de poder subministrar energia al municipi, per tant, també entenc que es compleix el tema de la producció social. El tema de la distribució, si bé entenem que disminueix el cost de la factura de la factura de llum al municipi, és veritat que potser no té un efecte al conjunt de la població i, per tant, no, caldria potser intentar anar una mica més enllà. I pel tema de processos col·lectius, una cosa que desconec, no sé si això va sorgir d'un procés que va ser un alcalde motivat que va decidir posar el molí i som-hi, o realment va anar acompanyat d'una sèrie de processos de dintre del poble que va permetre prendre aquestes decisions de manera horitzontal i de manera més participada. Abans de continuar, és a dir, dir que totes aquestes anàlisis que fem, és a dir, valorant absolutament tots els processos i les iniciatives que s'estan presentant i que són absolutament necessaris, és a dir, que no estem aquí fent una crítica dient que no són vàlides, sinó valorant moltíssim el pas que estan fent i veure en quins aspectes les podria millorar, que en cap cas és una pretensió pavant de dir això no serveix per res, sinó al contrari, és a dir, tots els processos que s'han presentat em semblen molt potents, però en aquesta voluntat crítica i de voler intentar avançar cap a uns processos de transformació global, doncs poder-los analitzar des d'aquesta matriu de transformació que plantegem. No? El tema de classes, no? Si mires la propietat és una cooperativa, per tant sí que entraria, no, dins d'aquestes propietats col·lectives que parlàvem dins de la matriu. El tema de la producció, sí que sembla, perdó, que està orientada, no? No a satisfer unes necessitats, sinó més a tenir una rendibilitat, per tant, en aquest aspecte entenem, no, que no compliria tant els criteris d'aquesta matriu. El tema de la distribució,
tampoc tenen capacitat d'intervenir, no, no perquè no vulguin, eh? No és una voluntat d'aquesta gent que pugui decidir sobre quin ús es fa la distribució, perquè en el fons el que fan és no, enxupar l'electricitat a la xarxa, per tant, a partir d'aquí ells ja no controlen cap part del procés, que també és un dels elements que té el sistema elèctric, eh? És a dir, que està molt compartimentat, per tant, incidir sobre tots els aspectes del procés, tant des de la producció, distribució i consum, és complex, no? Llavors, evidentment, no és una crítica cap al projecte en si, sinó veure que amb aquest projecte difícilment podem incidir sobre la distribució. Però, en canvi, sí que veiem que, des del punt de vista de processos col·lectius, sí que entenem que el funcionament d'una cooperativa ha de ser horitzontal i que són un col·lectiu de gent que ha pres una decisió i s'ha empoderat, ja, no? O sigui, que sí que ha anat acompanyat d'aquests processos de consciència col·lectiva, no? Per tant, em sembla interessant. I l'enllaçant també podríem analitzar-la, no el conec tant, però entenc que també, no? O sigui, la propietat deu ser una propietat mixta, no? Si no m'equivoco, o sigui, part no, de les institucions i administracions deuen tenir algunes instal·lacions, però també deu haver-hi empreses privades i particulars, no? No? És agència pública, eh? Per tant, doncs sí que compliria el criteri, no? de la propietat. El tema de la producció sí que està clar que es produeix, no? Per satisfer les necessitats energètiques que hi ha dins de l'illa, per tant, també es compliria. El tema de la distribució, no sé com funciona, però almenys que deu funcionar bastant, no? A partir de preus i, per tant, no s'afecta sobre la distribució. I temes de propietat, no sé, entenc que sí que va ser un procés col·lectiu, no? de tot el conjunt de l'illa que va decidir caminar cap aquí. Bueno, no sé, jo em sembla que ho decidiré aquí i si a partir d'aquí no, comencem a seguir amb el debat, discussió... Sí,